Arratsaldeon eta ongi etorri guztiok. Gaurko liburu aurkezpenera, Mateo Barbarie, 30 peus del feminismo catalán, liburua. Eta liburuaren editoretako bat, irudira, hemen dugu Julia Ojeda. Lehenik eta behin, aipatu Euskalgintzaren Kontseiluak, berriak eta jakinek elkarrekin antolatu dugula mailinguru hau. Eta emakumeen etxearen laguntzarekin sostengoarekin. Alde horretatik, beti aipatzen dugu jakineko jardunaldi guztietan, eta hemen are arrazoi gehioz, uleku seguru bat izan behar du, emakumeentzat bereziki, beraz gizonak ere ongi etorria zarete, baina saiatu protagonismoa ez bere ganatzen gehien. Euskaraz egingo dugu, pentsatzen dutenen gauden guztiok euskara ulertzen dugula, ez da? Bai? Eta Juliak katalanez egingo du, eskatu diogu katalan, lasai ulergarri bat egitea, eta, ikusiko bagenu, arazoa sortzen dela edo, aldatuko denuke, baina gustatuko litzaiguke saio hau egitea gazteleratik pasarra. Eta Juliari aingeru handaukagu belarrira espainolera itzuliko dio, euskaraz esaten dugun guztia. Teknologia erabiliz, telegrameko zera batekin, eta gaur egun gauza batzuk errazak dira egiteko, eta uste dut ikasi behar dugula gauza hauek baliatzen eta egiten, eta bereziki pazientzia izaten. Eta ez da ezer pasatzen, lehenengoan ulertzez badugu edo dena dela, bai? Mateo Barbarie liburuaren aitzakian edo arrazoiz hemen bildu gara, mailinguruan. Kataluniatik datorkigun feminismoa eta nazionalismoaren arteko uztarketa bat, sikiera ezagutu eta guretik edo gurearekin elkarrezketan jartzeko asmoz. Guretzat gai benetan esango nuke garrantzitsua dela feminismoa, abertzaletasuna eta hizkuntza hirukoi, sikiera beste tasun edo ezaugarri askorekin batera, baina hiru horien uztarketa eta hiru horien nolabait gaineko gogoeta, pentsamendua, eztabaida plazaratzea. Iritzezat Euskal Herrian bederen ez daita dozen godien maikoak, baina momentu honetan nazio auziarekin edo hizkuntza auziarekin badugula nahikoa arazo bigai horiek eta baita ere feminismoa nolabait mahai gaineratzeko eta agenda esaten dugun horretan, ez? Egunero dabizkigun, eremu diferentean dabizkigun auzietan kokatzeko, bai? Eta pixka bat agian galduta gabiltzela denok eta behar bada Kataluniatik argi pixkat etorritek. Afitxan, iragartzen genuen bezala, feminismoa, hizkuntza minorizatuak eta estaturik gabeko nazioak elkargunean, alegia intersekzionalitatean, Katalunian eta Euskal Herrian lur hartuta saiatuko gara hitz egiten. Horretarako hemen ditugu hiru hizlari, hirurak feministak, eta hirurak nazio hizkuntza auziak eta bien arteko uztarketak kezkagai eta gogoetagai dutenak. Batetik, handugu Zira Crespo, historialaria, historian doktorea, idazle euskal katalana, berrian argian jakinen idazten duena, sarri, eta jakineko kontseilu editoreko kidea dena. Nere ondoan, Idurre Eskizabe, Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusia, kazetaria, antropologoa, urte askoan kazetarianetan ibilia, eta baita ere kazetaritza irakaste, EHU, eta idazlea ere bada, bai saiakeran eta bai poesia. Eta Julia Ojeda, esan bezala, Mateo Barbarie liburuko 3 editore ditu liburuak eta 3 horietako bat. Julia literatura katalanean doktore da, eta Kataluniako Unibertsitatea Irekia edo UOK
Universitat Oberta de Katalunia deitzen den horretan, arte eta humanitatea saileko irakasle da. Literatur kritikaria ere bada, eta Kataluniako hainbat hedabideetan kolaboratzen du. Katalunia Radion, TV3en, Ara egunkarian, eta beste. 2023ko martxoaren 8an, Pernu nazionalisme feminista manifestoa argitaratu zuten Julia Berak, Ana Punsodak eta Marta Roketak. Eta manifestuaren ondorena da liburu hau. Eta hain zuzen, horregatik dira, liburuaren editoreak eurak hirurak. Julia Kataluniako azken hauteskundeetan, 2024an, Junts alderdiko eurodiputatu izandako Clara Ponsatik ezaguna zaigu, ezta? Sortu alora alderdi independentistako zerrendetan aurkeztu zen. Eta prozesaren osteko eragile sozial, kultural eta politikoa dela esan dezake. Ongi etorri hiruroi eta mila esker maiontara etortzea bat. Lehen galdera Juliari egingo dio, eta pixka bat liburu hobeto ezagutze aldera, ezta? Liburu honetan, 3 editoren idatziaz gainera, beste 27 feminista nazionalistaren edo independentistaren, ez da nola izango litzateken definizioa, ez da sinonimoak dira, artikuluak bildu dituzue eta 4 ataletan banatuta dago liburua. Lehenengo atalean nazio auziaz idazten dute hainbatek, bigarrenean eskubideen atala irekitzen da, edo hor, sexu eta genero aniztasuna, arrazismoa, ezgaitasuna, hizkuntza aipatzen dira. 3. atalean eremu diferenteak, ekonomia, sindikalismoa, nekazal mundua, osasuna, hedabideak aztertzen dira. Eta 4. tradizioa eta globalizazioaren arteko testuak daude, Elizar Kataluniar antiklerikala, demografia, digitalitatea eta beste. Hau, pixka bat aurkibidea begiratuta topatzen duguna, ez? Labur esan zenezake, baldin eta pixka bat sintetizatu, posible bada sintetizatzea, zer proposatzen den atal bakoitzean edo zer nabarmenduko zenuken? Em trec els auriculars. Bon dia. Gràcies, eskerrik asko. Ja no puc dir, em sap greu, res més en euskera, ja m'agradaria. Gràcies per aquesta meravellosa taula. Cira, i a vosaltres també. És un honor ser avui aquí amb unes referents del feminisme basc com vosaltres. I gràcies també per veure la sala tan plena i per ell, que, perdona, no recordo el teu nom, però per la traducció en directe, que jo ja he dit que lo podíamos hacer en la lengua del imperio, però la solució amb les llengües, diguéssim, mare i matriòtiques em sembla la millor opció. Si parlo massa ràpid, m'ho dieu i vaig més lent o traduïu a l'euskera o com vulgueu. I l'altra cosa que volia dir és que jo soc una representació molt petita del llibre. Aquí som 3 editores i, com ha dit ella, 27 autores més, i per tant no soc ningú més que una veu més que un dia va escriure un manifest amb la Marta i l'Anna, que ho explicava la Idurre, no, perdona, l'Orea. Perdoneu, és que he arribat de Barcelona així i encara m'estic ubicant. Aleshores, un dia amb l'Anna Punsoda i la Marta Roqueta estàvem dinant en un restaurant i ens vam fer la pregunta de què estava passant després del procés independentista català amb la idea mateixa del nacionalisme, amb el discurs sobre la nació i sobretot què estava passant i què havia passat amb el feminisme català, als països catalans en general, però especialment a Catalunya, durant les últimes dècades del procés, o sigui, del 2012 més o menys fins al 2019-2020, la dècada del 2010-2020. La pregunta que ens van fer era per què el feminisme als països catalans és cada vegada més espanyol
I per què el nacionalisme català, l'independentisme, digueu-li com vulgueu, és cada vegada menys nacionalista i menys feminista. Una mica aquestes eren les dues preguntes. No? I sobre això, el primer que vam fer, perquè l'Anna Ponsó, la Marta Roqueta i jo estàvem treballant cadascuna amb lo seu, no? El primer que vam fer va ser una revisió dels grans moments de la història de Catalunya, sobretot, des de la mancomunitat de Francesc Cambó, no? Principis del segle XX, passant per la construcció de la democràcia catalana als anys 80 amb Jordi Pujol, fins al Consell Nacional per la Transició Democràtica que havia de portar Puigdemont i tota la seva gent a la República Catalana, quantes dones havien participat d'aquests grans moments històrics. Bé, fins al Consell Nacional el 2013 la resposta era que pràcticament zero, i el 2013, no, el gran moment, diguéssim, d'eclosió de l'independentisme català modern o actual, dels 13 membres del Consell, només 3 eren dones. Per tant, érem clarament una minoria. Llavors, davant d'aquesta negligència històrica on el nacionalisme, l'independentisme català tornava a deixar de banda la vida i la política, tornava a deixar de banda aquell espai intersticial, no? Aquell espai interseccional on el feminisme batalla perquè la vida es posi al centre com una qüestió política, la nació caminava cap a una altra banda. No? Llavors, davant d'aquesta idea, nosaltres vam dir, no pot ser. Si Catalunya, si els països catalans, especialment el Principat de Catalunya, s'ha aixecat, ara estem en un altre moment, però bueno, ara estem transitant la postguerra, que això crec que no us he d'explicar res. Però bé, ara que estem transitant la postguerra i tenim els socialistes a la Generalitat per primera vegada en la història de la democràcia catalana, vam dir, com que tornem a la trinxera, toca fer feina a trinxera. I la feina a trinxera és rearmar la societat catalana perquè la propera vegada que es torni a aixecar davant de l'estat espanyol estiguem més preparats i més preparades. No? Llavors, el Màtria és... A mi sempre... Això és molt cutre, però a mi sempre m'agrada posar les dedicatòries una frase que és perquè el matriotisme, no, que és el moviment que nosaltres pretenem que s'aixequi amb el llibre, il·lumini, no, la vida que ha de venir, el país que ha de venir, la nació que ha de venir, i ens ompli d'esperança, no? Perquè, no sé com esteu aquí dalt, però allà baix estem, bueno, o sigui, està tothom amb el cap molt a baix, tothom molt callat i tothom molt desfet, perquè el país es va aixecar el 2017, es va aixecar el 2019 amb les sentències contra els presos polítics i ens van derrotar i els nostres polítics van desertar. Aquesta és la perspectiva a la qual parteix el llibre. I no només van perdre o ens van deixar perdre perquè la repressió de l'Estat, i bueno, no parlaré de repressió estant al País Basc perquè ja sabeu com va. Aleshores, nosaltres el que vam dir és el moment de repensar-ho tot des d'un altre lloc. No? I, evidentment, abans m'ha agradat que parlessis de la Clara Ponsatí, perquè si hi ha alguna dona que coneix la repressió de primera mà d'aquells anys és la Clara, i la Clara és, diguéssim, jo crec que ella estaria d'acord amb aquesta definició, una matriota referent, no? Però el llibre, i potser després hi podem entrar, el llibre és una fotografia de la generació de dones que vam néixer entre el 1995 i el 1985, més o menys aquesta dècada, que són les dones que vivim l'inici del procés independentista, no? És a dir, com la resposta, diguéssim, a la crisi econòmica, al 15M, allò
a Catalunya es viu d'una altra manera, que és el procés, i l'esclat del moviment feminista amb la quarta onada que posa les violències de gènere al centre i amplia, diguéssim, el subjecte feminista cap al moviment LGTBI, tot el moviment queer, és a dir, el subjecte feminista que de cop i volta deixen de ser les dones i és una cosa molt més àmplia. Llavors, una mica aquestes dones que apareixem a principis del 2010, 2012, 2013 amb una politització fortíssima són les que apareixen en el llibre. Aleshores, ja anant a la pregunta més concreta, i perdoneu una mica com la introducció, el primer que vam fer va ser preguntar-nos com ens imaginàvem la màtria del futur. És a dir, quina màtria voldríem nosaltres si l'Anna Ponsoda, la Marta Roqueta i la Júlia Ojeda estiguessin reclutant un exèrcit de matriotes i tinguessin les claus de la Generalitat l'endemà. Arribarà. Treballarem perquè arribi. Clar, perquè a tot això no hem tingut cap presidenta dona, jo no sé com aneu de presidentes aquí, però imagino que tampoc. I sempre la Roqueta sempre diu abans veurem una presidenta catalana o basca del PSOE a Madrid que una presidenta catalana o basca en els nostres respectius governs. I això és un escàndol. Llavors, el llibre està fet una mica també amb la voluntat de que les 30 dones que som aquí, d'aquí 10, 15, 20 anys, quan hagi passat la Pax socialista i tornem a liderar un procés de revolució matriòtica, independentista i tal, aquestes dones que hi ha aquí siguin líders sindicals, siguin líders polítiques, siguin referents del feminisme, siguin referents per ser conselleres, ministres a Europa, ambaixadores, el que sigui, però que siguin elles les que estiguin al capdavant, elles i les que vindran. Llavors vam dir, com ens imaginem la màtria? I vam dir, ens imaginem la màtria sencera, als països catalans. Perquè és veritat que el Principat de Catalunya té la seva dinàmica, però els països catalans són la nació sencera, almenys la nació cultural sencera és aquella màtria gran que nosaltres ens imaginem. I per això el primer bloc es diu La nostra màtria, Països Catalans, i hi ha una persona de la Vall d'Aran, hi ha una persona valenciana, una dona, hi ha dues dones mallorquines, de Mallorca, de les Illes, i després hi ha una dona de les Terres de l'Ebre, que és la zona del sud de Catalunya, perquè, una cosa que passa, suposo que aquí també, però amb les lògiques internes que vosaltres tingueu, que Barcelona és la gran capital, i llavors ens venen les del sud i ens diuen, què? O sigui, que nosaltres, la nostra realitat, en termes feministes, en termes nacionals, és una altra, i aquella idea, per exemple, de pubilla catalana o hereu català amb la barretina i les sardanes, doncs mira, a les Terres de l'Ebre no, funciona. I llavors vam dir, clar, hem de superar el centralisme barceloní i per això la primera que obre el llibre és una tia que ens diu, jo la catalanitat de Jordi Pujol com que me pilla lejos, no? I l'última que tanca aquest bloc és l'Anna Fernández, que mira, l'Anna Fernández és professora de la Bressola, que és l'escola immersiva de la Catalunya Nord. L'Anna Fernández és catalana del sud, no és nord-catalana. És l'única dona nord-catalana, diguéssim, que vam trobar, que ens va dir puc escriure un text en català, perquè no trobàvem dones joves, feministes, amb prou formació i amb prou nivell de llengua catalana que ens diguessin que sí. Llavors allà vam entendre que el procés de substitució lingüístico-cultural a França, que ho sabeu vosaltres perfectament, és molt més ràpid, és molt més efectiu i per sort, entre cometes, nosaltres només hem de lidiar amb l'estat espanyol. Llavors va ser molt dur trobar l'Anna, perquè el seu capítol es diu La meva filla és nord-catalana. I vam intentar fer la mateixa operació amb l'Alguer i no ens en vam sortir. O sigui, a l'Alguer directament ens van dir no hi ha ningú que pugui escriure en català amb perspectiva feminista de la vostra generació. O sigui, això és una realitat.
Llavors, aquest primer bloc recull una mica, no, com les pors que nosaltres intuïem que el Principat podia encarar, no? Perquè el procés de substitució lingüística a la Catalunya Nord és una realitat i el Principat sempre ha fet com, a nosaltres no ens passarà mai això, no? I ara comencem a mirar dades i jo que em dedico una mica a la sociolingüística, les dades a Barcelona són alarmants. O sigui, que estem en un procés de minorització nacional, lingüístico-nacional, és una cosa que està a punt de poder ser dita. I no hi voldria entrar gaire perquè no és el motiu del llibre i potser ho podem parlar més tard, però el llibre és una resposta a les negligències polítiques que es van cometre durant el procés. No només en termes feministes, sinó també en termes nacionals i lingüístics, perquè es van arribar a dir barbaritats com que es podia imaginar una Catalunya independent en castellà. Llavors, l'eix vertebrador del llibre, sense que nosaltres ho volguéssim, és la llengua catalana. O sigui, totes les autores, en algun moment o altre, parlen de la llengua catalana. Sigui perquè la reclamen, sigui perquè no la troben, sigui perquè no poden, diguéssim, parlar amb les seves filles en català en normalitat, perquè hi ha una cadena de transmissió lingüística que es va trencar i recuperar-la és molt difícil. O sigui, situacions que segur que ho ressonen. Avanço una mica més ràpid perquè si no estaré aquí 3 hores. El segon capítol és una matèria de drets, perquè quan ens preguntàvem, tenim el mapa geogràfic, la nació sencera, parlem de drets. Llavors tenim lesbianes, lesbofeministes de tradició catalana, diguéssim, lesbofeministes radicals, que a mi m'agraden molt les lesbofeministes radicals perquè sempre et posen a lloc. I n'hi ha 2 que parlen sobre el moviment LGTBI als Països Catalans, sobre el dret al propi cos. També hi ha una advocada que parla sobre dret civil català, que això està molt bé el capítol de la Maria perquè el dret civil català és allà on ens permet dir que Espanya no pot entrar a les cases dels catalans, dit ràpidament. Bàsicament, el Codi Civil català, històricament, ens ha permès als catalans tenir una legislació en afers domèstics molt més avantguardista que el dret civil espanyol, i això ens permet, per exemple, que amb la successió de les herències dels masos catalans, doncs aquí l'Estat no hagi pogut entrar i s'hagin pogut garantir algunes comunitats només per l'existència del dret civil català, o la dona catalana, per dret civil català, tenia uns, no li diré privilegis perquè no són privilegis, però tenia uns drets, bàsicament, que el Codi Civil li atorgava sense necessitar la potestat del seu marit. Vull dir que aquí hi ha una tradició que nosaltres també hem anat a buscar per dir, no ho hem d'inventar tot. I avanço una mica més ràpid, també hi ha una gitana catalana, que crec que l'has mencionat a la introducció. El capítol de la gitana va ser una odissea, perquè clar, nosaltres vam dir, molt bé, interseccionalitat, inclusió, el que el feminisme sempre vol. La noia gitana, la Sarai, ens va dir, molt bé, jo vull participar al llibre, però no sé escriure en català. Una noia que no és que fos analfabeta, simplement ella era una tècnica de laboratori d'un hospital de Sabadell i ens va dir, jo no em veig amb cor d'escriure. Això ens va passar amb la Sarai i ens va passar també amb l'Ariadna Martínez, que si veieu en el llibre, els seus capítols són conversa amb Marta Roqueta, perquè la manera que vam trobar d'incloure-les va ser adaptant el text a una conversa, perquè elles poguessin tenir veu pròpia, perquè si no era molt complicat. Bé, també tenim un text sobre racisme, sobre dones i discapacitat i sobre dones i salut mental, perquè ens va semblar, clar, tu com a feminista blanca, i ara aquí la retaïla aquesta de polítiques de la identitat, que a mi no m'agrada gaire, però bueno, quan et poses en el marc de la interseccionalitat i dius, no, el primer que he de fer és qüestionar-me qui soc, dona, blanca, acadèmica, per tant amb estudis, vas pujant l'escala dels privilegis i dius, després, però soc catalana, llengua oprimida, nació oprimida, es compensa la balança. I dius,
Però és que després t'arriben les dones discapacitades catalanes i et diuen tu saps el que és perdre un autobús perquè el conductor no t'obre la porta perquè li parles en català? I dius, uau, clar. I després arriba la dona militant en salut mental i et diu, tu saps el que és ser davant d'un intent de suïcidi i que a urgències no t'atenguin si m'entens la llengua catalana? I dius, uau. Bueno, doncs els capítols parlen per si sols i jo tampoc no tal, no? I ja per avançar una mica més, el tercer bloc és nació i sectors, vam dir, vale, tenim la geografia, tenim els drets, anem a aixecar el país, o sigui, anem a aixecar les estructures del país, no? Llavors hi ha economistes feministes, per dir, no? La vida domèstica i la vida, no? La conciliació i la vida laboral són una i la mateixa cosa, sindicalistes, pageses, emprenedores, gent especialista en turisme, perquè aquí no sé com ho porteu, però als Països Catalans anem fatal amb el tema, i clar que el discurs antiturístic està molt bé per una certa esquerra, però també és veritat que hi ha molta gent que viu del turisme als Països Catalans, i posar-te de cul amb el turisme és automàticament posar-te de cul amb tot un seguit de gent que vols incorporar a la nació. Aleshores vam trobar la manera d'imaginar una altra manera de ser turistes o de construir un sector turístic, no? També hi ha una metgessa, hi ha una periodista, que està molt bé el capítol de la periodista, perquè no sé si hi ha periodistes a la sala, però explica bàsicament què és el síndrome de la barrufeta, que és allò de quan et truquen a una taula, no sé, a la tele o a la ràdio, i dius, vale, tu ets un home especialista en geografia, no sé què, un altre politòleg especialista en no sé què, l'altre un senyor que ha vingut del Congo a explicar-te no sé què, i tu, no, tu ets dona. Vale, molt bé. Després hi ha... Explica què és una barrufeta. Clar, els barrufets. És que jo dona... Com? Els pitufos. Los pitufos. És el síndrome de la pitufina. Perquè, bueno, els barrufets, els pitufos, són tots homes blaus i hi ha una sola dona, rossa. Llavors la pitufina és la que canta per si sola perquè és la dona. Llavors el síndrome de la barrufeta, de la pitufina, és quan et truquen només perquè ets dona. És igual si ets acadèmica o astronauta, tu hi vas com a dona i s'ha acabat. I llavors els dos últims capítols d'aquesta part els tanquen una especialista en història de l'art que diu, vale, nosaltres Picasso, Miró, Dalí i les dones. I l'última és la Núria Alcaraz, que és una politòloga que té una tesi sobre com fem que els nostres espais feministes, els nostres partits polítics siguin més feministes. Molt bé, el discurs de los aliados ja basta. O sigui, ja basta d'anar d'aliats, o sigui, basta de jugar a les quotes, doneu-nos poder de veritat o deixeu-nos ocupar el poder de veritat. I l'últim, que a mi sempre m'agrada molt anar l'últim, perquè és la màtria catalana, què fem amb la tradició, què fem amb la preservació de la identitat catalana davant la pisonadora que és la globalització. Hi ha dos capítols molt interessants que són un sobre com fem una església catalana més feminista i anticlerical, que és el de l'Anna Ortín, i un altre és una dona jove que vol dir que té 25 anys, catòlica, feminista, que bàsicament el seu capítol és una genealogia de santes catalanes. O sigui, vaig a missa i he de demanar que no canviïn el castellà perquè jo vull rebre missa en català. I a sobre no només això, sinó que vull saber qui eren les santes a les que jo em dec. Vull saber qui era la Mare de Déu del Claustre o la Mare de Déu de Solsona o la Mare de Déu de Núria, perquè l'Església, igual que la meitat del país, s'ha espanyolitzat fins a aquest punt. I després el capítol de l'Anna Ortín demana que per favor s'acabi això del sacerdotisme d'homes perquè estem al segle XXI i ja no. I després els tres últims, n'hi ha un sobre català i internet, què fem amb les generacions joves que també se'ns estan espanyolitzant a base de mirar TikTok. Què fem? I els dos últims són què fem amb la immigració. Què fem amb la immigració, què fem amb el sistema d'immersió, què fem amb la demografia en uns països ocupats.
Llavors aquest és una mica el mapa. Perdoneu si m'he extès una mica, però és que el llibre pesa. Sí. Gràcies. Bai, galetuko nizuke, hasieran esan duzu, ezta? Osea, zuzarela 30 bat, bai? Orduan, bai? Bai, esan duzu 30 bat dela, ez? Aldi berean Matriotes kolektiboko 3 horietako bat, eta aldi berean iritzi propioa duzuna. Bueno, esan nahi dudana da, laburtu zenezake Matriotes kolektiboak nazionalismo feminista baten ze ezaugarri dituen? Behar bada laburtuta, badakit liburuaren azalpena egin duzunean, ikusi ditugu hainbat, ez? Baina laburren esan daiteke, hizkuntza ardatzean, ez da gizera, nola baite olako kokapen bat egin daiteke? Laburrean, pixka bat. A veure, és que heu rigut abans de que m'arribés i ja no sé de què heu rigut. A veure, el col·lectiu, no som un col·lectiu ben bé, som un espai intel·lectual on, diguéssim, aquí hi ha dones de dretes, conservadores i d'esquerra radical. O sigui, això és el país sencer fotut aquí en un llibre. Llavors, matriotes, que en alguna xerrada la gent ens ha dit però sou matriotes perquè no sou patriotes. I és com, no, a veure, no. O sigui, els homes poden ser matriotes també, saps? O sigui, jo durant molts anys militava a l'esquerra independentista i deia, jo sóc una patriota. Fins que un dia l'Anna Ponsoda em va dir, però un moment, hem de tenir una paraula. Ha d'existir una paraula per poder-nos definir com a feministes nacionalistes. I llavors què vam fer? Vam anar a buscar la tradició. Vam dir, segur que abans que nosaltres algú s'ha reunit en una taula i ha dit a veure, anem a buscar una paraula. I efectivament aquesta paraula l'havia escrit Maria Mercè Marçal en un poema del seu llibre Cau de Llunes que havia dit, efectivament, la màtria, no? Als anys 70, que és com... no? Clar, aquí, i perdona que m'enredi una mica amb això, però és que a mi em fa molta ràbia perquè, jo no sé aquí al País Basc, però a Barcelona les facultats d'estudis de gènere i els llocs progres on es fa molt de feminisme madrileny, en espanyol, Maria Mercè Marçal no saben qui és. Maria Aurèlia Capmany no saben qui és. O sigui, les nostres grans referents no saben qui són. Aleshores, clar, jo, que sóc una persona que ha fet una tesi doctoral a Catalunya, vaig haver d'anar a buscar la bibliografia de manera, o sigui, quasi intuïtiva, perquè el feminisme que jo havia estudiat a la Universitat de Barcelona era Judith Butler, Hélène Cixous, Simone de Beauvoir, que molt bé, o sigui, grans referents, molt bé, però i les catalanes? O sigui, era com, però és que, o sigui, no hi ha ningú aquí, no pot ser. Llavors, estirant la tradició, vam veure que el 1986, a les segones jornades catalanes de la dona, hi havia unes senyores molt matriotes, entre elles Maria Mercè Marçal i Tona Guzzi, que la Tona Guzzi ens va presentar el llibre a Barcelona, perquè encara és viva, la Marçal va morir de càncer, pobra, però la Tona encara és viva, i aquestes senyores es deien nacionalistes d'esquerres, assemblea de dones de nacionalistes d'esquerres, i van escriure un dia un manifest que es deia Dona i Nació, el 86, i allà ja estava tot escrit. O sigui, va ser agafar aquell text i dir, però a veure, un moment, o sigui, no? Clar, o sigui, jo, que m'estaven passant doncs això, no? O sigui, textos de Monique Wittig, textos de Judith Butler, textos de totes les... no? Angela Davis, que molt bé, molt a favor d'Angela Davis, però me pilla lejos, o sigui, me pilla muy lejos esto. Llavors vam dir, primer anem a llegir les catalanes, sisplau, o sigui, si ningú ens les ha ensenyat, llegim-les nosaltres, i després... interseccionalitat és una paraula que s'ha posat de moda, no sé aquí, però almenys allà, totes les feministes de Podemos, el fan anar aquí i allà.
I nosaltres vam anar a buscar la genealogia del terme i vam dir, molt bé, no? La Crenshaw, que és una acadèmica nord-americana, afroamericana, que als anys 80 els diu a les feministes americanes blanques, bueno, molt bé la vostra lluita, però jo sóc negra i com a negra no em sento interpel·lada, no? Llavors tota l'acadèmia espanyola, i entre ella també la catalana, diu, oh, la Crenshaw, vaya crack, no sé què, tal, molt bé, comencem a llegir la Crenshaw. I nosaltres un dia amb l'Anna Ponsada vam dir, un moment, hi ha una divisa, que és un poema, de Maria Mercè Marçal, dels anys 80, que diu, soc dona de classe baixa i de nació oprimida. Dona de classe baixa i de nació oprimida. O sigui, més interseccionalitat impossible. I vam dir, ja està, o sigui, deixem de llegir a les yanquis i a les espanyoles i anem a llegir a la nostra gent. Llavors, això va ser com un clic que és fer el clic i de cop comences a estirar i dius, vale, la Marçal tenia un concepte que era les baules feministes, no? O sigui, les feministes el que fem és, per sort, no inventar la roda, no? Perquè aquesta cosa, bueno, jo crec que és molt podemita o molt errejonista, jo ja no sé, però aquesta cosa de, bueno, hemos inventado, ¿no? El nuevo espacio de la izquierda, no sé, sí, bueno, un moment. O sigui, les feministes fa molt temps que sabem que només podem heredar, no? El que han fet les anteriors, i nosaltres el que fem amb el matriotisme és actualitzar el pensament nacionalista català des d'una perspectiva feminista, però sense inventar res, perquè bàsicament, i amb això ja acabo, Maria Aurèlia Capmany, que va ser una dona que va batallar contra un món d'homes en plena transició, a les primeres jornades catalanes de la dona ella presidia l'espai, era com una dona, bueno, o sigui, a mi a vegades em pregunten, amb qui te n'aniries a sopar? Maria Aurèlia Capmany, sense cap mena de dubte. Era una senyora que fumava puros, o sigui, sí, és molt guai. Evidentment, casada amb un senyor que li va fer una mica la vida impossible, però bueno. No tolment, perquè el matrotisme és no tolment. Llavors, la Maria Aurèlia Capmany, a les primeres jornades de la dona, va tenir una batalla descomunal amb Lídia Falcón, o que sorpresa, Lídia Falcón, que ara ha acabat a les files de Vox, Maria Aurèlia Capmany i Lídia Falcón discutint perquè la Falcón volia que les jornades es fessin en castellà. I la Maria Aurèlia li va dir, estàs flipant, o sigui, això és Barcelona, no? En plena transició, o sigui, any 76, quan el país estava bullint a tope, la Maria Aurèlia va dir que no. Llavors, nosaltres el que hem fet és dir, vale, el matriotisme és l'herència que les dones dels 70 ens van deixar, l'herència que les feministes de l'independentisme radical que se'n van anar a la presó l'any 92 94, com Núria Cadenes amb l'operació Garzón, no sé si us en recordeu, però bueno, nosaltres les tenim presents, són les feministes com Isabel Clara Simó o Patricia Gavancho, que el 2010-2012 estaven dient hem d'anar a la confrontació nacional, i som les feministes que vam dir, vale, d'esquerres, de dretes, conservadores, amunt, avall, però sobretot nacionalistes i feministes. Llavors el matriotisme és això, és aquell espai on les dones d'una mateixa nació diuen o ens posem nosaltres d'acord o aquí no hi ha batalla. I bàsicament és això, bàsicament. Bale, oso ondo. Ni pixka bat laburtu dut, esan dituzunak, lau puntura edo, gero nolabait idurreri galtuko diodalako, Euskal Herrira etorrita ez, nazionalismo edo abertzaletasun, nik uste abertzaletasun da nazionalismoa, ez direla gauza bera gurean, xetasun horietan niko leztu mezi sartzea, baina esonet Euskal Herriko movimentu abertzale feminista baten ezaborrea zeintzu lirateken edo nola izan barko luken, pixka bat Juliak esan duen horretatik tiraka edo kontra edo alde, ez da nik, lau edo bost ezaugarri markatuko nituzke, ia ondo hartu ditudan, ez? Bat da emakume katalanen genealogia bat berreskuratzea, pentsatu izan dena eta esan izan denarena.
intersekzionalitateen ideia, baina baita ere genealogiari begira, eta guk geuk Euskal Herrian menperakuntza hirukoitza deitzen dugun horretatik elikatuz, Kataluniako pentsamendu nazionalista feminismoaren gaurkotze bat, oinarri hartuta 70ko emakume feministak eta 80ko hamarkadako emakume independentista radikalen nolabait segida bat emateko, eta ezker eskuin egoera batean nolabait ardatzera ekartzea nazionalismoa eta feminismoa, ez? Eta hori izatea nolabait ardatza, eta hizkuntza esan beharrik ez dago erabat ardatzean jarrita, ez? Hola esan. Orduan, hori ondo jaso badut, Idurreri galdetuko nioke ze hori hartzun diten dion horre guztiak, zer gehituko lukeen, zer kendu, nola ikusten du Euskal Herritik edo jakinda, ikusten du Katalunia eta Euskal Herria desberdina direla, baina amankomuneko gauza batzuk ere ziur daudela. Bai, arratsalde on denoi eta eskerrik asko. Ari nintzen Julia entzuten, ez, azken erantzun honetan, eta nolabait ispilu bat ikusten nuen etengabe, ezta. Ispilu bat, berak aipatu duelako ez dugu guk ezer asmatu, eta hemen ere azken urteetan esango nuke herri auzia, nazio auzia, hizkuntzaren auzia eta feminismoa foku bakarraren pean begiratu ditugunean, eta hainbat begiradatik eginda hori, iratxe ikusten dute hemen adibidez, beste batzuk ere bai, ez? Esango nuke denon gogoetetako bat horixe izan dela. Ez garela ari ezer asmatzen, baizik eta aurrekoen gure amandreen emari bat daukagula jasotzeko, eta hor ere, ziur aski, 70ko hamarkada Euskal Herrian ere alde honetatik bada mugarri bat. Atzerago begira jarriko bagina ere badaukagu, baina igual honek ja jardunaldi batzuk edo 5 egun edo, ez? Eskatuko lizkiguke, baina 70ko horretan bada oso esanguratsua nolabait eztabaida politikoan berriro ere gainera, ez? Berrikusten ari garen eztabaida bat zer ote den lehenagokoa nazio auzia edo klase auzia, ez? Berriro boladan etorri zaigu, gure artean dabilen eztabaida bat da. 70koetan oso garrantzitsua izan zen, baina hor batzuk, emakume batzuk, garai hartan, emakume militante batzuk, egin zuten ekarpena izan zen, 3. zapalkuntza ardatza ere jartzea, zapalkuntza hirukoitza ekartzea, ezta? Nolabait, herri nazio auzitik, hizkuntzaren auzitik, eta emakumearen, garai hartan horrela formulatzen zen, emakumearen zapalkuntzaren begiradatik formulatzen zen feminismo bat. Eta genealogia hori badaukagu, zaila izan da beti, esan nahi dut, garaian zaila izan zen, eta nik uste dut gaurko begiradatik hasi izan garenean, haiei begira, tensio hori, garaiko tentsioa eta garaiko zailtasuna asko kokatu genuela momentu baten, edo ulertzen saiatu ginenean, gatazka armatuari lotuta, ez? Garai zaila haiei lotuta, ez? Are eta estuagoa zutela jokalekua, baina orain gaude beste jokaleku baten, eta tensioak hor segitzen du, ez? Tensioak hor segitzen du, ezinak hor segitzen du, gainera, Juliak azpimarratu du liburu hau egiterakoan ze garrantzia izan duen adinak, ez? Hor parte hartu dutenek, etorkizuneko Katalunia hori irudikatzeak. Hemen gaudenok alde horretatik
pixka bat gure alabak izan daitezke, ez? Hor idatzi dutenak, eta lehendabiziko zer pentsatua horrek eman dit, ez? Euskal Herrian zer gertatzen ari zaigu gai honekin, ez? Badaukagu batzuk sentipena, impresioa abiatuta emantzipazio orokorreko prozesu bat Euskal Herrian munduko leku guztietan bezala pasatzen dela feminismotik, pasatzen dela klasetik, pasatzen dela antiarrazismotik, baina munduko beste leku askotan bezala baita ere pasatzen dela nazio askapenetik, bai? Zergatik ardatz hori daukagun ahulen, ez? Hori da guretzako eren ikuste dut pentsagai nagusietako bat, gaur egun ere, naiz eta begiradan edo ustez eduki, arazotsuena hau gertatzen zaigulako. Eta nolabait, espazio feministetan ere, askotan, nazio hizkuntzaren ardatza indartsu ekartzeak eta indartsu aldarrikatzeak jartzen gaitu nolabait esentzialista izatearen susmopean, segregatzaile izatearen susmopean, baztertzaile izatearen susmopean. Nire ustez, eta beste batzuen ustez, hain zuzen ere, momentu honetan nazio eta hizkuntzen ardatzetik egiten den borroka eraldatzailea denean, mundua bere orokortasunean aldatzeko tresna importanteenetako bat. Ze ez ezagun ahaztu, estatu-nazio moderno, hau da, kapitalismoa ez dela estatu-nazio modernoa gabe, eta estatu-nazio modernoa dela gaur egungo absolutismo globalaren berme handienetako bat, ez? Eta impugnazio handienetakoa gaur egun herri, hizkuntza, nazio ardatzetatik datorrela. Zira, pixkat orain arte entzundakoak nola ikusten dituzun, edo zerbait gehitu edo, eta behar bat galetuko nizuke genealogiarena, alegia gure aurrekoen historia ulertzeko genealogia egitea, eta agian beste modu batea eta beste historia bat ere kontatu beharko genukela, eta zu horretan esango dugu aritzen zarela edo baduzula horrekiko kezka, ezta? Bai, lehenengo gauza, niretzat hizkuntzarena izango da. Pixka bat. Nahi dozu katalanez egin, oso ondo ulertzen dugu. Euskaraz egin. Baina pazientzia nirekin, katalanarekin eta... Non miris. Ezin dut berarekin euskaraz egin. Euskaraz egin. Azteko, nahi dut, planeatzen ari den kuestio bati buruz galdetu. Eta da, nik uste dut hemen eremu feminista bertzale indartsua da, oso indartsua da. Baina ez dakit, eta ez dakit zer pentsatzen, zer pentsatzen duzuen zuek, hainbeste, entzuten denen hainbeste nazionalista hitza. Ze ez gaude bat ere ohituta hemen, nazionalista hitza erabiltzeko. Ze hemen abertzale hitza erabiltzen da. Eta orduan nire galdera da, zer esaten dugu abertzalea esaten dugunean? Ze ez dakit, hori da galdera. Saihesten ari gara nazionalista hitza erabiltzea, beste gauza bat esan nahi dugu, ezakit erantzun zein den hitzupena. Zein den. Nik uste dut hori erantzun da dugu, edo ezakit. Bai, eta galdera garrantzitsu bat. Claro, hitz egiten ari gara nazionalismo eta feminismo nazionalista, baino
Eta hemengo eremu feminista bertzale, bada nazionalista edo hori, bueno, ez dakit. Hori, gauza bat baino hori, eta orain genealogiarena. Eske, bai, entzuten ari nintzen Julia eta zuk eta claro, genealogia hori egin behar da, eta ez dakit hemen nik uste dut lana badaukagula. Ze hitz egiten dugu, bai, 60, baina zuk esan duzu, ez? Baina eske lehen, hemen daukagu historia oso potente bat. Badago erakunde bat, ez dakitzuk badakizun, Julia, baina hemen bazegoen erakunde bat, 28.000 emakumeekin partaideak, esan nahi dut. Eta hau da, emakume abertzale batza. Baina ez dakit ikuspuntu feministatik hori asko ikertu dela. Badaude gauzak, normala den bezala, baina nik apuntatu dut adibidez, nik esango nuke, badagoela liburu garrantzitsu bat, garrantzitsuena, edo tesi doktoral bat, Mercedes Ugartek egindakoa. Aspaldi, eta Mercedes Ugarte ez dut ezagutzen, baina uste dut ez dela feminista bertzale bat. Eta marko espainiar batetik egindako tesi doktoral bat da, badauka bere garrantzitsua da, baina hau da, markoa. Eta gero daukagu Polikarpo Larrañaga egindako oso ere ikerlan mardula edo ez dakit, garaikidea, baina berak ere oso abertzale eta oso gizon. Eta hau daukagu adibidez, eta han badago oso lan polita egiteko, eta beste galdera bat, zergatik ez da interesatu hori ikertzea. Feminismo abertzaletik. Bota iezuek erantzun bat? Hori da, nik uste dut eta kostatzen da, eta benetan ekartzea eta kostatzen den ideia bat da, nolabait eta guk eraiki dugun feminismoak ere, eta momentu honetan orokorrean akademiatik eraikitzen ari den feminismoak ere, esango nuke oso ikuspegi kolonizatuz begiratzen diolako genealogia horri guztiari, ez? Ez dauka begirada propio bat, ez du nazio menperakuntza aintzat hartzen emakume hoiei begiratzerakoan, ez du aintzat hartzen nazio zapalketa, genero zapalketa oso modu berezitu batetik pasatzen dela, ekoizten dituela, ekoiztarazten dituela gizontasun eta emakumetasun subalterno batzuk, eta horien defentsan eraikitzen dela genealogia hori guztia, eta gure begirada estali horretatik hor gaude oraindik, eta koste egiten zaigu horri aurre egitea, eta irudikapena oraindik ere delako, emakume hauek zian kontserbadoreak, obedienteak, personalidaderik gabekoak gizonen menpe, eta aldiz militante, sozialista, republikar guztiak ziren emakume askatu, bi errelato oso desberdin ditugu, ez? Ez dakit baria de maestru badakizuen zeinen, eta guk, horrela, ezer esan gabe, esango genuke feminista bat, Espainiak bat, ez? Eta, ez dakit, Tene Mujika,
ezagutze badu, da emakume katoliko, konservadorea, ez dakiz, bueno, Maria de Maeztu Primo de Rivera gobernuan egon zen. Baina hori ez dakigu. Edo ez da esaten. Eta, baina bai, feminista bai, eta atenemika ez. Hori da, bai. Hori bai, zuri erantzun. Bai, nik uste hor daukagula, olako, herri bezala eta sekulako ariketa gure kontakizuna, gure historia eta gure etorkizuna egiteko, ez? Bai, hori da. Akademiatik genealogia hori edo nolazio begirada kolonialistarekin egiten den, nik urrek esan du egia da. Hau da, begirada kolonialista nik ulertzen dut dela agentzia gabeko emakume batzuen historia dela. Bai? Ez agentziarik, ez? Orduan da, pentsatzea eske, gu baino gutxiago ziren, gu baino ez gaiagoak, gu baino ez jakinak, integrista, katolikoa, bueno, eso begirada kolonialista da, ez? Pentsatzea zure aurrekoak edo ez dakit, ez? Denok gainetik gaudela edo askoz inteligentean jantziako garela. Eta akademian gertatzen den beste gauza bada, eta bueno, jakinen mila aldiz egunero uste dut aipatzen dugula, eta da, aldi berean, abertzaletasunaren historia ere, erabat marko espainol batetik egiten dela, nazionalismoaren ikerketak, edo ikasketak, edo masterrak edo abian jartzen dienen, ez? Marko espainola edo marko europearra, edo nolabait marko liberal bat, edo ez? Hemen pentsatua eta esan ezpalego bezala eta bere berezitasun propioak ezpalitu bezala. Ez dakit, Julia, zerbait gehitu nahi duzu, bestela pasako naiz aurrera. Julia, barkatu, Julia, orain kontuatu naiz. Sí, en catalán. Zirak Julia esan dizula. Sí, en català, Julia. Sí, perquè mi abuelo, el meu avi, era muy facha i l'únic que deia en català era el meu nom, l'únic, Julia. El resto no hablaba catalán porque él era español, pero el resto, sí. Bueno, claro, jo no... O sigui, crec que en realitat els problemes sobre les genealogies, tant polítiques com acadèmiques, de les nostres intel·lectuals, però no només de l'acadèmia, sinó líders sindicals, referents polítiques d'espais de base, és una feina pendent també als països catalans. És a dir, que... Mira, al Màtria, un dia me'n recordo que un senyoro em va dir però tu com vas a presentar un llibre on només has escrit el pròleg? I jo li vaig dir, un moment, aquí hi ha una feina de treball ideològic, és a dir, no és un llibre que jo agafo i truco, tu, escriviu el que vulgueu sobre els temes que us hem proposat. No, ens van arribar els textos, molts textos, com a editores, no érem editores de faltes d'ortografia, no, érem editores ideològiques. Ens van arribar textos sense perspectiva feminista. Ens van arribar textos sense perspectiva nacional. Per exemple, és que ara em sap greu perquè, clar, però ho puc fer perquè hi ha confiança amb les autores, però ens va arribar un text sobre història de l'art modern contemporani català on no hi havia dones. I vam dir, però un moment, això no, o sigui... I la noia, la que escriu, ens va dir, hòstia, 15 dies escrivint sobre això i ni se'm va passar pel cap que ni un nom de cap dona. I vam dir, però un moment, tia, o sigui, sí, hem fet una reunió, hem parlat, hem dit, escolta'm, tu, perspectiva feminista aquí, ens va dir, hòstia, no me n'havia donat. L'altre costat, ens arriba un text amb una genealogia perfecta del moviment LGTBIQ, la lluita trans, tal... Li diem, però un moment, però aquest text el podia haver escrit algú des d'Albacete, saps? I ens va dir, hòstia, és veritat. Vull dir que realment la feina de... O sigui, quan vius en un país ocupat,
les miopies estan allà tot el temps, no? O sigui, vius així. I llavors, el nacionalisme català, o almenys la meva perspectiva, és que quan et treus de sobre Espanya, no? O sigui, Espanya sempre està aquí, llavors quan fas així, dius, hola, ara veig d'una altra manera, no? Ara em poso les ulleres nacionalistes i dic, vale, ara veig què passa amb la meva llengua, què passa amb els meus drets d'autodeterminació, per què he d'anar a una comissaria de policia i he de parlar una llengua que no és la meva i renovar-me un document que diu Reino d'Espanya, saps? O sigui, i quan et poses les ulleres feministes passa exactament el mateix, que dius, un moment, però per què jo he de cridar més fort en aquesta sala envoltada de senyors, si tinc tres tesis doctorals més que ells, no? O per què jo he d'anar, no sé, amb un grup d'amigues a una festa i quan arribo a casa preguntar si tothom ha arribat bé, no? Llavors, aquesta mirada, i això ho dèiem en el pròleg que ho diem, no? I me'n recordo que la periodista del Berria m'ho va preguntar, i va ser la primera pregunta que em va fer, em va dir: què vol dir que ser dona, feminista, nacionalista, independentista, perquè per nosaltres és el mateix? Perquè no podem ser independentistes si no som nacionalistes, perquè quina nació volem alliberar si no és la nació catalana, no? Per tant, la nació i la independència van sempre de costat. Encara que, durant el procés independentista català s'arribessin a fer servir termes com independentisme postnacionalista, que deies, però o sigui, quina nació alliberem si som postnacionalistes? No? O sigui, és que aquí la postmodernada ens ha menjat a tots al cap, no? Llavors, i després, per altra banda, dèiem, si no reivindiquem la nació, què volem alliberar? Una Catalunya independent espanyola? O sigui, què volem ser? La platja dels madrilenys, com ja ho és el País Valencià? No. Aleshores, nosaltres el que vam dir és, si som nacionalistes feministes, hem de tenir clar que la nostra mirada és privilegiada, tot i ser membres d'una nació ocupada, perquè nosaltres veiem el que les feministes espanyoles no veuen i el que els homes independentistes no veuen. I si nosaltres ho veiem, és perquè la nostra mirada és més lúcida. Això no vol dir que siguem les millors, una mica només. Però la Marta Roqueta sempre diu: un home independentista masclista és un mal patriota. Si tu no respectes, no? En termes feministes, que aquesta és l'altra, O sigui, jo crec que aquí hi ha un debat que jo cada dia penso que l'hem de superar, i és: què és la literatura, què és el feminisme? Què és el feminisme? Com a espai, com a marc de pensament, com a espai de combat polític. És literatura universal. O sigui, basta ja de que si literatura de mujeres, que si literatura feminista para mujeres, que si manuals de feminisme... No. El pensament que es produeix des dels feminismes amplis, amb tots els plurals que vulgueu, és literatura universal. S'ha acabat. O sigui, aquí no hi ha una cosa que llegim les dones i una cosa que llegim el moviment LGTBIQ i després fem assemblees no mixtes. No. S'ha acabat. O sigui, la nostra batalla és una batalla nacional i la nació la construeixen els homes i les dones lliures. I per tant, aquest llibre, jo sempre dic el mateix, no és per la Cira i les filles de la Cira. No, aquest llibre és pel meu pare, pel meu germà, pel meu col·lega de militància i pels meus futurs fills, siguin dones o homes o el que vulguin ser. Per tant, hi ha un punt que crec que igual que el nacionalisme català ha d'entendre que si vol aspirar a alliberar la nació sencera ha d'incorporar el patriotisme com el seu espai de conversa, no com un més, sinó com l'espai de conversa. O sigui, com alliberaràs el país sense les dones. Però és que ja no només sense les dones, i la Marta Roqueta sempre diu el mateix, els homes, i perdoneu la terminologia aquesta de Kamala Harris, perquè és que a mi em posa una mica nerviosa, però perquè és part de la disputa que tenim ara, i el llibre també neix contra la reacció, perquè jo sempre dic el mateix, vosaltres aquí, abans ho parlàvem amb la Cira, no sé si sabeu què és l'extrema dreta basca, però nosaltres sí que ho sabem a Catalunya ja, I l'extrema dreta catalana, d'aquí 15 anys, tindrà mig Parlament català, si continuem així.
Aleshores, el llibre també és una resposta a la reacció que està venint, bueno, la reacció que ja tenim a dins, que ja tenim a dins del Parlament, que ja tenim a Ripoll i que s'extendrà, però, bueno. Aleshores, jo sempre intento dir el mateix, tot i que no m'agrada comparar-me amb els Estats Units, però com és una mica la mesura de les coses a Occident, i a veure què passa amb Alemanya, no? Ho dèiem ara venint, però bueno, Itàlia ja és aquí, França ja és aquí, bueno, quasi aquí, Àustria, al centre d'Europa, o sigui, és que, no, miris on miris, Milei, Trump, tal... Jo sempre dic el mateix, Trump no guanya perquè sigui Trump, o sigui, també, perquè té tota l'oligarquia, tal, però sobretot guanya perquè els altres no han perdut, no tenen proposta, porten 10 anys atiant les identity politics mentre tenen al centre dels Estats Units homes blancs, pobres, que han vist que els seus fills no poden anar a la universitat i que són tots alcohòlics, competint amb gent racialitzada, negra, com els Obama, que han fet així i els hi passen la mà per la cara. Aleshores, Kamala Harris perd perquè només està dient el hombre blanco heterosexual és el culpable de todo i tal. I dius, bueno, un moment, perquè aquest llenguatge no l'entén tothom. I aquest llenguatge, la gent empobrida del centre dels Estats Units no l'està entenent. I a part hi ha una altra qüestió que té a veure amb la màtria que nosaltres pensem. Els llatinoamericans yanquis que viuen a Amèrica, homes, abans preferiran un home blanc, racista, que els hi diu que els vol expulsar del país, que una dona negra a la Casa Blanca. Perquè si la dona negra entra a la Casa Blanca, els llatinoamericans hauran d'aguantar que la seva senyora els hi digui m'he cansat de treballar a la cuina, jo també vull ser presidenta. No? Aleshores, el llibre el que ve a dir és prou de feminisme yanqui, prou de feminisme espanyol, que es matin Irene Montero i Clara Serra i Errejón i Pablo Iglesias i la com es diu, la transfoba del PSOE, com es diu, la Margarita Robles, o sigui, que es matin, és igual, que facin el que vulguin a Madrid, però que no ens colonitzin els debats a Catalunya, que no ens colonitzin els carrers. I amb això acabo, i per això les genealogies no són només universitàries, sinó que són sindicals, polítiques, de moviments socials, de les cases, de les històries que ens expliquem, dels referents que tenim, no? Perquè el manifest que vam treure el 2023 deia una cosa molt senzilla, que és, traduït una mica ràpid, he anat a la 8a manifestació del 8 de març de la meva vida i estic cansada de veure cartells en castellà i lemes en castellà. El feminismo que en Barcelona habla castellano no és el meu feminisme. No sé quin feminisme és, però no és el meu. No? Aleshores, el Màtria també és una manera de dir estem perdent el debat. Estem perdent el debat nosaltres per no fer la feina, no només perquè els homes ens han exclòs de la conversa, sinó perquè nosaltres hem deixat que les feministes espanyoles, les feministes yanquis i tota la postmodernada aquesta estranya que venia dels Estats Units ha entrat directament a les nostres organitzacions i a les nostres facultats. No? Llavors, i acabo amb això. Crec que el feminisme, i això és una cosa universal, té un problema. I és que durant molts anys s'està preguntant ¿cuál es el sujeto del feminismo? ¿Cuál es el sujeto? Bueno, i assemblees, i assemblees, i assemblees, i si les lesbianes sí, i si les trans sí, i ara aquestes no... Un moment. Nosaltres ens vam preguntar quin és el subjecte de la màtria? Quin és el subjecte de la màtria? Els catalans? I les catalanes? Catalanes, catalans, sentit ampli, basta. És igual, ja ens barallarem. El dia que siguem independents i ens haguem tret Espanya de sobre, ja ens barallarem per si hem de ser més conservadores, més liberals, més d'esquerra radical, o més antiespacistes, o més... no? Però si no hi ha un consens comú, Espanya està fent així, Europa està fent així, cada dia es parla menys català i cada dia
som menys catalans els que resistim, no? Llavors, i amb això acabo, nosaltres tenim un problema gros, que es diu extrema dreta catalana, que també és una extrema dreta que està rivalitzant amb les dones musulmanes, per exemple, que són les dones que, algunes sí, evidentment, que hi ha un xoc cultural aquí que s'ha de gestionar, perquè no sé aquí demogràficament com esteu, però la realitat demogràfica a Catalunya és molt complexa, i ara dic Catalunya, i hi ha una tensió, i aquí la reacció és clara, i el discurs de, perdoneu l'expressió, però puto moro, és molt fàcil, i la gent té ganes d'agafar-se aquest discurs. I no és Vox, és la gent catalana, el meu veí del costat, la meva àvia del tercer. I això sí que és un problema. Això sí que és un problema perquè la gent té ganes de ser racista. Bé, té ganes. La gent diu, y lo voy a decir en castellano para que quede muy claro, que es, nos dijisteis que el procés iba de verdad y nos traicionasteis tota la política catalana o a l'exili o amnisties pactades per res, per fer de crossa al PSOE, i així estem. O sigui, la sensació a Catalunya és ens heu venut, no? Nos habéis vendido, i ara som més espanyols, tenim un senyor que es diu Salvador Illa, que és el virrei de Pedro Sánchez en nuestras instituciones, cada dia parlem menys català i cada dia ens costa més tenir una vida alliberada del masclisme, el patriarcat, però també d'Espanya, no? Llavors la situació em sap greu perquè venia molt optimista. I el llibre és molt optimista, o sigui, el llibre és llum. El llibre és llum, però sobretot perquè som a la trinxera. Som a la trinxera del 70. O sigui, nosaltres, aquí no ho sé, però nosaltres som a la trinxera del 70 i la sensació de vuelta a los 70, vuelta histórica, ¿no? De los debates, el marco, los comunistas radicales, que ahora son españoles comunistas, porque claro, porque esto de la independencia es etnicismo. Bueno, mira, o sigui, no? Però clar, dices, aquesta és la reacció, no? Y con esto termino. Tenim la reacció de los estalinistas españoles que de repente te dicen no, es que todos los catalanes sois etnicistas, bueno, molt bé, i després tenim la reacció d'Aliança Catalana, que té el mateix programa polític i econòmic que Vox, que és, Catalunya de turismo y Fórmula 1 y el cambio climático es una invención, ¿no? Perquè el programa polític d'Aliança Catalana és igual que el de Vox, simplement que en lloc de dir somos patriotas españoles y la ideología de género es una mierda, ho diuen en català. Llavors, Màtria, perquè si no hi ha màtria hi ha barbàrie, o sigui, segur. Zerbait gehitu nahi dezue, edo bestela beste... Sí. Beste lekutxo bat egingo desalto, baina Zirari galdetu nahi niolako, eta igual oso, Euskal Herria etorreta, ez? Gatazka nazionaleri buruzko eztabaidak plaza publikotik nola desagertu diren, zuke behin baina hogetan azpimarratu izan duzu, jakinen ere idatzi izan duzu horretaz, ez? Eta nolabait hitzak falta zaizkigula, gure minak, identifikatu eta izendatzeko, ez? Zer esango zen gure pixka bat? Pixka bat... Ideia, bai. Pixka bat... Galtzen ari garen debate horietan, ez? Bai, hori pixka bat berak esan duena da, ez? Nola bai. Eta serioski hasi nintzen pentsatzen hortaz, justo Julia Jedarekin elkarrizketa egin eta gero, ez? Berak ere esan zuen, ez? Ez daukagula hori ondo teorizatu, ez daukagula hitzik. Ez daukagula hitzik eta ez dugula hori teorizatu, ez? Eta feminismoari esker uste dut hobetu ulertzen dela, hori.
feminismoak erakutsi zidanez, orain arazo bati buruz ez hitz egiteak ez du izan nahi arazorik ez dagoenak. Eta hori, lehen matxismo egoera asko zeuden, eta guk ez genuen identifikatzen, baino gertatzen zen, eta mina antzegoen ere, hori ez bai. Eta nik hori nahi dut gertatzea gure identitate nazionalare arazoarekin, ez? Eta ez da gertatzen. Nire ustez, beti nire alaba gaixoa beti egertzen da holako lekuetan, baina eske nik nahi dut nire alabari esaten dutenean el euskera es una mierda, ze esaten dute, que mierda de lengua, edo viva España, que te molesta, hori esaten dute, nahi dut izen garbi bat, hori izendatzeko, bera, bestela dago, ez dago babestuta horren kontra, eta nahi dut berari jakinaraztea ez dagoela bakarrik honekin, eta hori gertatzen dela hemen, baina gertatzen da ere Irlandan, eta gertatzen da ere Katalunian, eta mundu osoan leku askotan, eta hori jakiteko behar dugu izen mankomun bat hori izendatzeko. Eta ez daukagu, uste dut, ez dakit, hitzak, hitz errazak, garbiak, hori pentsatzen, nik erabilgarria dela, zuk esan duzuna, pixka, azten gara adibidez, nik ezin dut, ez dakit zuek zer pentsatzen duzun, baina fobia bukatzen den hitzekin. Katalanofobia, orain ere erabiltzen da hemen, ez? Euskarafobia, islamofobia, ez zait gustatzen, lehenengo ematen du gaixotasun bat dela. Eta ez zait gustatzen, baina, oso personala da, Eta gero, uste, iruditzen zait, zatitzen dela borroka, eta gero dago oso hitz potente eta oso erabilgarria, eta ulertzen dut oso hitz, ulertzen dut beldurra hitz hori erabiltzeko, baina arrazismo hitza oso potentea da, uste dut. Agian ez da egokia, ez dakit hitz egin bat dugu horri buruz ere, ez dakit, baina ez dakit. Adibidez, hemen apuntatu dut Ramon Gorosfogel, pentsalari dekoloniala, ez euskalduna, ez katalana, Gorosfogel, no? Gorosfogel, no? Sí. Bere arrazismoari buruzko bere definizioa, ez? El racismo es una jerarquía global de superioridad e inferioridad sobre la línea de lo humano. Dependiendo de las diferentes historias coloniales, esa jerarquía puede construirse en categorías sociales diferentes. El racismo puede marcarse por color, etnicidad, lengua, cultura o religión. Nik uste dut hemen, eta pentsatuko dugu. Baina badagoela errazismo kulturala. Eta ulertzen dut beldurrak. Badakit badaudela beste racismo mota, gure artean. Eta gu ere arrazistak gara. Baina, agian, erabiltzailea da. Adibidez. Azken galderatxo bat eta laburrean, eta Juliari egingo nioke eta gero zuek nahi baduzu esegi, eta da esan izan duzu eta idatzi ere bai, edo irakurri dizutez, eremu nazional feminista batek potentzial handia duela. Aurreko galderan zerbait aipatu duzu, baina laburrean esango zenuke zertan eta nola bereziki. Qué pregunta, Bueno, de moment, amb un llibre, perquè el llibre ens dona les paraules, ens dona els conceptes, no? Nosaltres no sé si veurem
màtria lliure algun dia. Jo espero que sí. Però si no la veiem, jo espero que les meves filles, les meves netes i les meves amigues i descendents tinguin sempre la màtria a la boca i sàpiguen que el país que elles volen lliure s'assembla més a la màtria que aquí hem imaginat, no? Que la màtria o la pàtria que jo tenia quan vaig començar amb 20 anys a fer política, no? I dic jo amb 20 anys per no parlar de la pàtria amb la que es va trobar la meva àvia. La meva àvia es va trobar, no?, amb una Catalunya als anys 50, 60, que bueno, no us he d'explicar res, no? Llavors, per nosaltres el matriotisme, aquí cadascú fa política, fora del llibre cadascú fa política on vol, no? Vull dir, hi ha gent que fa política en el feminisme de base, hi ha gent que fa política a Esquerra Republicana, hi ha gent que fa política a l'Hora, on soc jo, hi ha gent que no fa política formal i que simplement té una empresa o té una filla, no? Això també és tenir una empresa, quasi. Bueno, jo no en tinc, però em sembla que... I per tant, el primer que nosaltres volíem amb aquest llibre era donar el marc, no? De dir, vale, i de fet, quan jo vaig fer una tesi doctoral sobre una autora catalana que es diu Marta Rojals, que és una espècie d'Helena Ferrante catalana, perquè no té projecció pública, ningú sap qui és, jo tampoc sé qui és, i ella és una referent independentista, molt militant de la llengua i feminista, no? I llavors jo me'n vaig adonar que jo no entenia la Marta sense les d'abans, no? Sense les feministes dels 70, però també sense les feministes dels anys 30, no? I fent les genealogies aquestes, de dir, vale, qui hi havia als anys 30? No? Dolors Monserdà, vale. Qui hi havia als anys 40? Mercè Rodoreda, vale. Qui hi havia als 50? No? I com anar-nos repetint les que hi han sigut, qui hi havia el 2023? Marta Roqueta, Júlia Ojeda, Ana Ponsoda. Vale. I el 24, Marta Roqueta, Júlia Ojeda, Ana Ponsoda, Laia Arnau, Laia Vinyes, tal, fins a arribar a 30. I segur que avui, que ja és... Quin dia és avui? 24 de desembre del 2025, crec que com a mínim, i havent arribat ja a Euskal Herria, la llista ja no són ni 10, ni 15, ni 30, sinó que com a mínim, jo crec que 1.000, 1.000 matriotes hi ha al món, segur. I no només hi ha 1.000 matriotes al món, sinó que les que vindran encara no ho saben, però hi són, no? I el llibre és un crit perquè siguin matriotes, no? Perquè escampin el matriotisme, perquè el matriotisme ha sortit dels països catalans, ha arribat a Euskal Herria, ha anat als Estats Units, ha tornat... O sigui, el matriotisme ja ha sortit, no?, de Catalunya, perquè l'únic objectiu que té és ser un marc de pensament per les nacions ocupades del món, que arribi a Palestina, que arribi al Quebec, que arribi al País de Gales, que arribi allà on sigui útil. O sigui que traductores aquí, por favor. Sira? I ja està, ja veurem. I a partir d'aquí jo espero que la propera dona presidenta que lideri la transició cap a la República Independent Catalana sigui una matriota. I ja està.